l'estudi de maduresa digital de la Cambra de Comerç que vam presentar al novembre del 23, i sí que marcaria 2 o 3 punts. La majoria d'empreses no tenen un full de ruta digital formalitzada. Això vol dir que les empreses no són digitals o que no han digitalitzat coses? És evident que sí. És evident que hi ha moltes empreses que ja han digitalitzat coses, que han tirat endavant projectes de digitalització d'algun dels seus processos, però moltes d'elles no han fet la parada a reflexionar d'on volem arribar amb la tecnologia, fins on volem arribar, quins són els passos que hem de seguir. Per què? Perquè ho estàvem dient abans ho deia un company, són superherois, la gent que està en despatxos, la gent que està en families, són superherois, realment, estan treballant tot el dia i a sobre encara els demanem, escolta, ja has de fer una extrapolació 6 anys vista. Evidentment que tenen clar cap on volen anar, però segurament no tenen el temps d'escriure un pla de transformació digital. Per això aquestes ràtios tan baixes. L'altre és el pressupost de transformació digital. És evident, si no tenim un pla o no hem arribat a escriure un gran pla de transformació digital, el que estem fent són coses molt més tàctiques, coses que, ostres, doncs ara tinc aquest mal al peu, vaig a buscar-me una solució per aquest mal de peu, però no tinc un d'això a llarg termini, com podien tenir les grans empreses on tenen, o petites i mitjanes empreses, on ja tenen gent dedicada a pensar com anirem més enllà, on anirem a parar. Són aquests, això. Un altre punt, també, en despatxos, en families, acostumen a ser llocs on la gent fa molts anys que hi treballa i segurament no s'ha fet un focus especial en la formació d'aquesta gent. És evident que tindran habilitats de l'office. De fet, jo he conegut gent que està treballant en despatxos, que està treballant a economistes, que, mare meva, el munten un RP dintre un Excel, saps? És una cosa espectacular, el nivell que tenen aquesta gent amb Excel. Però potser no han provat mai intel·ligència artificial, potser no han provat mai altres eines, el CRM, aquestes coses, perquè no ho saben que existeixen, perquè ningú els ha explicat, perquè no hi ha hagut aquesta capacitació. Per tant, això al final, què passa? Que surt una nota terrible, i més terrible encara si ens fixem en aquesta banda d'aquí, en aquestes empreses de 5 i 10 treballadors. Surt una nota d'un 3,5 sobre un 1 o sobre un 10. Això són les conclusions que troba aquest llibre. I crec que hi ha un moment que hem de parar a pensar, hem d'obligar a reflexionar a les empreses i dir, escolta, potser no és tan difícil pujar aquesta nota, potser no és tan difícil fer coses a dintre del despatx per tirar endavant. Moltes vegades la gent pensa que això són grans projectes que estan fora del seu abast, que s'han de pagar llicències caríssimes que ells no volen pagar o no poden pagar. Res més lluny d'això, i al final cada cop tenim eines més properes a l'usuari, més fàcils d'utilitzar. Moltes vegades ja no cal ni tenir un implantador, els implantadors, com som a casa nostra, el que som acceleradors de la implantació. O moltes vegades aquest tipus d'eines poden ser implementades dintre de la casa, mica en mica, per solucionar problemes concrets i mica en mica en fas el tot. I s'ha de començar a trencar aquest estigma. Aquí segurament vosaltres us hi veureu representats, alguns de vosaltres us conec, altres no tant. Qualsevol family, qualsevol despatx, no he vist ningú que estigui portant la comptabilitat a dia d'avui encara en papers, en llibres de comptabilitat. Per tant, els software de comptabilitats ja estan implantadíssims, segur, implantadíssims. Hi ha molts softwares que a més gestionen finances. Reporting, qui més fa un reporting, ni que sigui un Excel. No és una eina gaire clamorosa, no, però ja ens dona les eines, ja ens dona la informació, ja sabem el que estem fent. Per tant, aquests 2 punts ja són el xec aquest, escolta, per aquí ja hi hem passat, més o menys glamour, més o menys complicat, però ja hi hem passat. Quines són les assignatures pendents? Comunicació i col·laboració. Alguns direu, escolta, jo em comunico entre els meus companys i amb els clients, per WhatsApp, per e-mail, sobretot per e-mail. És terrible, és terrible, tothom envia e-mails amb tot, e-mails amb 1.000 adjunts i amb 30.000 còpies, no? És una assignatura pendent. Com col·laborem, com comuniquem amb els clients, com comuniquem amb els companys, com comuniquem amb els partners. És una de les assignatures que ningú hi presta atenció, perquè ja tenim eines substitutives, moltes vegades per el propi WhatsApp. Això impacta en seguretat. Escolta, si jo estic compartint informació amb WhatsApp és molt còmode, però WhatsApp és gratis. Fins que jo sàpiga, el WhatsApp que faig servir és gratis. Ojo el que compartim per WhatsApp. Qui ho té?
qui em fa servir? Qui analitza el que compartim per WhatsApp? Cuidado el que estem enviant. WeTransfers. He vist gent enviar WeTransfers amb coses delicades. Perdó, però... Cuidado, que WeTransfer és a saber on està guardada la informació. Gestió documental. Jo tinc carpetes i allí està tot ordenat. I em podríeu dir, si jo soc client vostre i vinc i us reclamo, com diu la llei, que reclami, a borra tots els meus documents, sabríeu trobar exactament tots els meus documents dintre de la vostra infraestructura de gestió documental? Probablement alguns sí, segurament els van vinculats amb el software de comptabilitat, ja us ajuda a tenir aquesta informació, però potser tot no, potser tot no queda traçat, potser tot no queda vinculat. O si us demano tributs, us demano, escolta, dona'm tots els contractes que tinguis amb tal empresa, ostres, on els tinc? Sí, carpeta tal, subcarpeta contractes, fantàstic, però això no és una gestió documental. I sobretot, automatització i integració, abans parlàvem del ChatGPT, al final és una integració més que es pot fer, una integració més que es pot fer amb OpenAI, una integració més que es podria fer amb Opinator, en diferents punts, en alguns processos del negoci, on poguéssim capturar informació externa o extreure informació fora per poder enriquir la informació que tenim a la casa. Per tant, fixeu-vos que ens queden bastant reptes. Tenim el bàsic, treballem, obrim cada dia, facturem, arribem a fer el mes, fantàstic, podem viure, però queden moltes coses que ens podien arribar a optimitzar molt a l'operativa. I sempre posant foc en aquests dos verticals, aquesta automatització i la seguretat de la informació.